Vet aquí una llegenda de Sant Jordi. Joan Portell, Sebastià Serra, Andana Editorial. Vet aquí que una vegada... Hola, vols jugar amb mi? Va, vinga! D'acord. Fem un castell de sorra? Amb un rei a dalt de tot, i molta gent, i animals. En una terra molt llunyana, a l'altra banda del mar, hi havia un país molt ric, amb un castell enorme. Un dia, un drac va arribar al castell i va atemorir tota la gent de la comarca. Alerta! Un drac ataca el castell! Que gros! Amb el seu alè pudent va començar a matar tot el bestiar i després se'l cruspia. Nom, nom, nom! Socors! Auxili, que es menja la meva vaca! I quan es va acabar el bestiar, va amenaçar de menjar-se tots els homes i totes les dones del país. Nom, nom, nom! No, sisplau, no te'n mengis! Aleshores, el rei va oferir una fortuna i la mà de la seva filla al cavaller que matés el drac. Senyor rei, per estimat, heu de fer alguna cosa, o el drac se'ns menjarà a tots. Jo et salvaré, filla meva. Per això sóc el rei. Però tots els cavallers van morir en l'intent. El drac se'ls va menjar l'un rere l'altre. Nom, nom, nom! Amb tu no en tinc ni per començar! Enfronta't a mi, llangardaix pudent! Aleshores, entre tots, van decidir de fer un sorteig. A qui li toqués seria lliurat al drac. He de buscar una altra solució. Ja ho tinc. Faré un sorteig. Quina bona idea! Però un dia li va tocar a la princesa. Siguis gros o siguis flac, ros moreno o ben pigat, aquest cop t'ha ben tocat fer front al terrible drac. La meva filla no! No ploris, pare, si us plau. Un rei no plora mai. Per sort, Sant Jordi va assabentar-se de la mala fortuna de la princesa. Pobra princesa, se la menjarà el drac. He de fer-hi alguna cosa. I va decidir córrer a salvar-la. Corre, corre, Sant Jordi, que el drac està a punt de cruspir-se-la. Com em dic Jordi, que jo la salvaré. Així que Sant Jordi va enfrontar-se al drac. No podràs fer-me res. Ja ho han intentat molts cavallers i tots han acabat a la meva panxa. Drac fastigós, ara sabràs el que és bo. Després d'una lluita ferotge, el cavaller va aconseguir matar-lo i de la sang de la bèstia va néixer un roser ple de roses vermelles. I com a mostra del seu amor, Sant Jordi va regalar una d'aquelles roses a la princesa. Perquè em recordis sempre, et regalo aquesta rosa. Gràcies, tu ets el meu Sant Jordi. Siguis gros o siguis flac, ros moreno o ben pigat, aquest cop t'ha ben tocat fer front al terrible drac. Per la vida a conservar, abans no creuis la mar, fuig de caure devorat per l'animal antiquat. I conte contat ja s'ha acabat.